Querol Club de l'Oficina, des del 1961, al teu servei. Tornem a la competició a visitar la pista del Vendrell. Vendrell és un equip molt necessitat de victòries, estan en zona de descens directe, el qual els fa desitjar i necessitar molt una victòria contra equips com nosaltres. No? Nosaltres estem en una situació una mica més tranquil·la, estem a 4 partits del descens, per tant, tenim certa comoditat, però encara queden 6 jornades, per tant, necessitem que passen 2 jornades mantenint-se tot igual o 2 victòries més. No? I la del Vendrell seria un partit important, perquè és el primer que ens trobem, i és un equip que a priori es podria guanyar. No?